Regidor de Patrimoni Històric, Turisme, Memòria Democràtica i Comunicació, Xavier Pérez. Regidora de Cultura, Innovació i Bon Govern, Israel Pérez. Regidora de Joventut, Salut Pública i Benestar Animal, Lara Ferrer. Presidenta de la Federació de Comparses i Filaes d'Alzira, Creu Casany, Naviolant d'Hongria. Ana Vela, presidenta de la Fila Mercaders, María José Lorenzo. Festers de la Fila Mercaders i de la resta de comparses i filaes d'Alzira, amics i amigues, molt bona nit. Iniciem avui els actes del 25 aniversari de la Fila Mercaders, cofundadora de la Festa dels Moros i Cristians d'Alzira, que enguany, per tant, també complís un quart de segle d'existència ininterrompuda. Durant la sultania de l'any passat hem estat donant a conèixer l'Alzira musulmana amb una conferència del nostre cronista, Aurelià Leirón, i una ruta per la nostra vila. Enguany volem seguir coneixent d'altres aspectes de la nostra ciutat i la nostra història, i el primer és conèixer d'on ve part de la nostra llengua, una part tan nostra i de la qual pensem que prové del llatí. Efectivament, una part important prové del llatí, però també van a sorprendre's quantes i quantes paraules provenen de l'àrab. I per això avui tenim la sort de comptar amb la presència del filòleg Adrián Jaén i Cuenca. Adrián té el grau en Traducció i Mediació Interlingüística per la Universitat de València, màster en Assessorament Lingüístic i Cultura Literària, màster en Estudis Àrabs Contemporanis i en professor de secundària d'anglès. És lingüista de l'Ajuntament d'Alzira. També ha sigut professor d'àrab, editor a Bromera i en serveis lingüístics i professor de valencià. Té la capacitació en llengües, el C2 de valencià, de castellà, també el C1 d'anglès, el B2 d'italià, el B2 d'àrab i l'A2 de xinès. Tot un políglota. Bueno, pues, I soc fallero també, I és de Benimaclet. Bueno, pues és un plaer per a la nostra fila que puguem comptar amb els teus coneixements per a poder contar-ho així pues bueno, este públic que ha vingut avui així i bueno, m'ha promès que amb el que sabem de valencià després ens firmarà l'A2 d'àrab. Exacte, ho intentarem. Bé, l'aplaudiment ha de ser per a vosaltres perquè això és una altra mostra de que celebreu totes les festes que poden existir, moros i cristians també, i per David he pogut conèixer la vostra activitat i la veritat és que sou proactius i una mostra d'això és que veniu de vesprada a que un lingüista vos doneu a llanda, que és una cosa que jo valoro moltíssim. El tema d'avui, i vos promet que dalt posa el mateix que baix, pot estar al fons tranquil, és que la llengua valenciana i la llengua àrab són llengües que a priori ens poden semblar totalment diferents, i és que en bona part ho són, però és l'hora de trobar punts en comú, punts d'encontre, sobretot ara que sabem que tant en Alzira com en les grans ciutats valencianes la població àrab o arabòfona està creixent. Per tant, per entendre els nous veïns que tenim, doncs està bé entendre quina relació pot tindre la nostra llengua amb la seva. Jo, la veritat és que sempre m'agrada presentar-me en 3 fotos. Espera, que ara... Ah, no, este no és. Gràcies a Déu, Jo dic, si no passa ja... I és perquè m'agraden molt les 3 referències. M'agrada molt l'emperador Adrià, no perquè s'enamorara d'un egipci, això ho deixaré per a la meva vida personal, sinó perquè fou un gran humanista, un emperador humanista, un emperador que, amant de les lletres, també matava, si no, no era emperador. I també que feu un mur preciós contra els anglesos, que també vindria molt bé avui en dia. I després, Jaén i Cuenca són 2 ciutats que duc com a cognom. És de veres que Cuenca és d'Aragó, però m'agrada molt perquè tenen 2 catedrals, 2 temples que a mi m'encisen, com és el temple renaixentista de Jaén, que és un exemple, jo trobo que de bon gust i de renaixement, i tot i que no me considero una persona molt renaixentista, soc més barroca, doncs conserve aquests valors humanistes. I després la catedral de Cuenca. Per què? Perquè està inacabada, se quedaven sense diners. Això vol dir que també soc de classe obrera, però no, a banda d'això és perquè la vida en si és una catedral inacabada, sempre pot quedar més a fer. I llavors m'agrada la metàfora. I ara, després d'esta introducció, també soc fallero, confrare, jo soc tot lo roïn com vosaltres de Benimaclet, d'acord? De València.
D'acord. Sempre m'agrada introduir ràpidament, perquè no vull enrotllar-me ni estar 2 hores així, perquè vosaltres tampoc voleu estar, de què parlarem avui. La primera part és de xifres, de dades. És curiós perquè xifres ja és un arabisme. Ve de l'àrab safar, que vol dir zero, literalment. Llavors nosaltres ja tenim un arabisme en la primera paraula de la conferència. Després, un altre punt del dia, com dir-ho així, ja que estem en dependència de l'Ajuntament, que és Alzira vol dir illa, en què aprofundirem sobre els arabismes en toponímia, i Rubén i Aurelià he fet referència a les partides d'Alzira, parlarem de la toponímia àrab de les partides i parlarem també d'arabismes en general. Vull dir, arabismes, no vull fer així una llista exhaustiva perquè si no vos avorrireu, però d'algunes coses que dius, de veres això ve de l'àrab? Sí. Després, el tercer capítol pot ser un poquet fort, però l'he titulat com a llengües odiades. Trobarem punts en comú entre l'àrab i la situació dels que parlen àrab i moltes situacions dels valencianoparlants. Ja veureu que no vos estranyarà tant. I després acabarem la meva part de la intervenció llegint, vos facilitaré una traducció del poema M'he estimat molt la vida d'Estellés, una traducció a l'àrab i una al costat al valencià, i vos llegiré la traducció a l'àrab, d'acord? I després ja vos podeu dur la traducció com a record per a, diguem-ne, animar-vos a aprendre àrab i algun dia poder llegir la poesia d'Estellés en àrab, Vull dir. I després, si ens dona temps, estaria bé una ronda de preguntes, un debat, d'acord? Molt bé. Doncs anem a començar. Me costa molt no enrotllar-me, avise, perquè quan es parla de llengua cal una contextualització des del principi, d'acord? Aquesta apareix la taula de Putin que s'ha reunit, te'n recordes? Vosaltres sabeu quina dic, veritat? Vaig a fer més quilòmetres, però jo què sé. La bona qüestió és que l'ésser humà no naix amb la llengua. Què vol dir això? Que la llengua és una creació de l'ésser humà. Això vol dir perquè nosaltres, com en general tot el que té a veure amb l'origen del planeta, de l'univers, de l'ésser humà, no tenim molta idea. Però alguns lingüistes ja estan teoritzant que segurament la llengua tinguerà un origen onomatopeic. És a dir, tu veus una cosa i intentes imitar el soroll. I així vos poso un exemple que després veureu que tindrà molt de sentit. I és que imagineu-vos a 2 homo sapiens acabats d'estrenar, mira que bé, som homo sapiens, no ho sabem encara, i passen a la vora de la mar. I a un li agrada el soroll de les ones. Com ho pot expressar? Doncs imitant el soroll. Possiblement haguera assenyalat, haguera fet algun, diguem-ne, soroll estrany, o fins i tot haguera fet imitat el soroll. Doncs no ens pot estranyar que un dels textos més antics que conservem, que és la Ilíada, ja representa en un dels fragments, ahí, en esta paraula llarguíssima que veieu ahí, tenim una paraula que vol dir mar sorollós. I mireu que, si encara ens en recordem de grec, posa polyphloshboi. Ja els verbs del grec clàssic ens indiquen que aquest verb té un origen onomatopeic. És a dir, la llengua segurament començà d'onomatopeies i cançonetes. Què vol dir això? Doncs que tenim un punt en comú, el valencià i l'àrab. Ja comencem ahir, Comencem en els primers homes i dones i les seues onomatopeies. Ara bé, onomatopeies ens han arribat fins ara. Xiu-xiuejar, per exemple, és un verb onomatopeic, no? Xiu-xiuejar de seguida sents el que vol dir, no? Ara bé, això explica fins a quin punt estan relacionades una llengua i altra? No. Perquè fa molt de temps que ens divorciàrem, No sé si fa un divorci amistós, però mireu, vos diu que el gran arbre de les llengües, això és com dir-ho, jo què sé, com estem en publicador, és pornografia per als lingüistes, això. Ho veuen i diuen, mare de Déu, ahí tota la història humana. Fins i tot ens hem inventat una cosa que es diu el protomón, que sona així de molt a Klingon, que és el món antic. I per tant,
intuïm que d'una llengua primigènia o d'un conjunt de llengües primigènies nasqueren totes aquestes. Sí que tenim constància de l'indoeuropeu. Us sona això, de l'indoeuropeu? Una llengua molt antiga que se parlava des de l'Índia fins a les costes mediterrànies. Per això mare, pare, en moltes llengües se diu igual. La bona qüestió és que l'àrab no és indoeuropea, és semítica. I dius, molt bé, doncs m'ha quedat a gust jo, ja està. A veure, què vol dir això? Que el nostre divorci té al voltant de 5.000 anys. 5.000, 6.000 anys. Vol dir que fa 5.000 anys que no fem servir les mateixes estructures lingüístiques, el mateix vocabulari. Per tant, ens ha donat temps per a separar-nos, Si ja m'enterar jo de quan fa que nasqui Alzira? Uns segles. I Carcaixent, segur que menys. I ja teniu problemes de comunicació, doncs imagineu-vos el que és 6.000 anys de sistemes lingüístics separats. Bé, després hem d'entendre que és una llengua semítica. Ja ens hem contextualitzat en l'origen de les llengües, el protomón, dos homínids ahí balbucejant, i ja tenim indoeuropees i semítiques. D'acord, algú li sona Noé? Pel que siga, D'acord. Anem a posar-nos judeocristians. És impossible no posar-nos judeocristians tenint l'am puríssima ahí a la porta, Els fills de Noé eren 3. Jafet, de veritat, sí. Jafet, Cam i Sem. Els fills de Sem són els hebreus i els àrabs. Per això avui en dia encara parlem d'antisemitisme, quan parlem d'odi als jueus, encara que antisemitisme també podria ser odi als àrabs. La bona qüestió és que els fills de Sem, diguem-ne que anaven cap a un costat i nosaltres som els fills de Jafet, que el pobre no coneix ni Déu, Vull dir, després els fills tingueren més fama, però els grecs, els pobles indoeuropeus, els pobles europeus i els anatolis, el que és Turquia ara, són fills d'este home. També, la Bíblia ens diu que l'àrab i el valencià fa molt de temps que se divorciaren. Des de Noé, que per cert visqué 800 anys. No era confrare, no era faller, clar, vull dir, no era regidor, per descomptat, això ho teniu clar. La bona qüestió és que ja tant la lingüística com la història bíblica, que sabeu que ha tingut un paper molt rellevant al llarg de la història, ens separen des de fa molt de temps. Doncs amb aquest context anem a veure què és l'àrab. Ara ja podem entendre què vol dir això de dalt, veritat? Perquè si jo fa 5 minuts vos dic la gran llengua semítica, dieu, que bé, però molt bé per ell, no? Doncs l'àrab és la gran llengua semítica. Què vol dir? Noé, 800 anys durant l'home, se cuidava bé, cremes de Deli Plus, i bé, el senyor té un fill, Sem, i Sem funda el que són els pobles semítics, d'acord. L'àrab naix prou després, No se sap molt bé quan naix, però està clar que naix en la península aràbiga, evidentment, I quan l'àrab naix no era més que una llengua de tribu, com quasi totes les llengües que naixen, també és de veres. La bona qüestió és que avui en dia és la gran llengua semítica. L'àrab és la llengua semítica més parlada del món. És la 5ª llengua més parlada del món. Mireu quina fotracada de persones parlen àrab, 383 milions de persones. Així, no és una cosa, diguem-ne, lleugera. És la llengua oficial de 20 estats i en un altre fum d'estats és la llengua cooficial. És oficial en la Lliga Àrab, en la ONU, és a dir, estem parlant d'una llengua important. Encara que després parlarem per què no ho pareix tant, veritat? Però és una llengua important. Quines característiques té l'àrab que ens criden l'atenció? L'alfabet, evidentment, ara en parlarem. Llàstima que no tinc una pissarra, perquè així vos podia fer jo dibuixets. L'àrab es parla així. I és una sí gran, L'àrab es parla així, i els colorets no és perquè tots aquests països estan celebrant l'orgull gai, perquè sabeu que no s'estila, sinó perquè n'hi ha molt de dialecte de l'àrab. Ara en parlarem d'això, és un marronet, perquè parlar de l'àrab alguns lingüistes poden dir no, és que no existeix l'àrab.
existeixen 50 llengües diferents. No. Així tenim el mapa del món àrab, que és gran. És gran que, i fixeu-vos que no aplega només, el Marroc no és l'últim país que parla àrab, també Somàlia, pel sud, també Mauritània, baix del Marroc. Vull dir-te, i fins a l'Iraq, per favor, no feu com un alt càrrec de la Conselleria d'Educació que me digui, ai, abans de llevar-me la faena, me digui, ai, parles àrab? Segur que has anat a Turquia. Senyora, l'àrab no es parla en Turquia. L'àrab no es parla a l'Iran. L'Iran són perses i a Turquia són turcs. Llavors, l'àrab es parla en tots aquests països, que no és poca cosa. Ara bé, si vos dic que un parlant del Marroc, que en àrab es diu el Magreb, que vol dir l'ocàs, o sigui, el país literalment vol dir l'ocàs, és igual que Occident, que vol dir on mor el sol, no s'entendria amb un egipci o amb un iemenita. I dius, quina llengua és això? Si no s'entenen entre ells. No s'entendrien dialecte. Els àrabs parlen dialecte en el dia a dia. És a dir, ells s'han quedat en el context lingüístic com, diguem-ne, en l'edat mitjana. Què vol dir això? Que en l'edat mitjana nosaltres fem servir el llatí. I per a les comunicacions diàries, les llengües romances. El valencià, el castellà, el proto-francès, el proto-italià, que podríem dir, perquè... Què vol dir això? Que ells encara conserven el llatí. L'àrab que s'estudia, l'àrab que jo parle, és el llatí. És un àrab clàssic. Un àrab, vull dir-te que deriva del Corà i que s'usa des de fa molts segles. L'han mantingut viu. Els periòdics, les notícies, els documentals, tot es fa en àrab estàndard. Però en sa casa no parlen això. I ja vos dic jo que entre l'àrab estàndard i l'àrab col·loquial moltes vegades hi ha una diferència més gran que el llatí i el valencià. Per exemple, en el Marroc, jo me recordo la primera vegada que vaig anar a... Clar, imagineu-vos, si tu ets estranger i parles en àrab estàndard i li dius, vull anar a l'hospital. En àrab estàndard, l'hospital és mustasfa. I se diria, ana uridu an adhab ila al-mustasfa. Vull anar a l'hospital. Ells dirien, bigat el-said al-sbitar. I és la mateixa llengua. Perquè després diuen que el valencià i català... La bona qüestió... però ells mai escriurien així. L'àrab dialectal no se pot escriure. No. És diglòssia total. Tu el que parles en casa no se pot escriure. S'escriu l'àrab. L'àrab en majúscules, l'àrab clàssic. Ara us mostraré perquè Disney, clar, Disney començarà a rodar les pel·lícules i tu què fas quan dobles la Sirenita? La fas parlar en àrab clàssic? A la Úrsula, la fas parlant... Clar, sonava molt... Oh, tu, no sé què... No quedava bé. Llavors començaven a doblar el dialecte egipci, que és el dialecte més popular que hi ha. Però ara Disney ja no dobla l'egipci, perquè els àrabs diuen que ells volen la llengua estàndard. I us vaig a posar un exemple, si no hi ha cacofonies, de com sona una versió i altra, perquè vos feu una idea. Això és àrab estàndard. I veureu que sona com si fos altra llengua. Ara vos posaré l'àrab dialectal. I direu, però si és el mateix? أتثقين بي؟ ماذا؟ أتثقين بي؟ أجل. Això és un àrab clàssic. هيا بنا Vos sona el que parlen els àrabs que coneixeu al carrer? دنيا جديدة تلمع يا أميرة No molt. No sona igual. كان لك I després tenim la versió de l'àrab antiga. Veureu que no l'escriuen en àrab, No la poden escriure, no saben. إيدك حنشوف دنيا جديدة بتلمع
يا أميرة املأ قلبي كان ليكي يوم دليل. Segurament, com que no sabeu àrab encara, no notareu molta diferència, però per qualsevol persona que sap un minut d'àrab és una altra cançó. La qüestió és que és important entendre això, perquè quan desgraciadament els prejudicis així a Espanya diuen l'àrab com és? I tot el món em diu, eres professor d'àrab? És aixina. L'àrab que sentiu al carrer, d'acord, és un àrab teòric, és un àrab magrebí, és molt fort, i és un àrab col·loquial. L'àrab formal, per exemple, a veure si vos sona desgraciadament això, l'àrab formal és una altra cosa. Això és perquè l'àrab estàndard i els dialectes no tenen res a veure. Però les coses importants estan en àrab estàndard, d'acord? Vale. Les lletres. Molta gent em diu, saps escriure àrab? Quin mèrit! La veritat és que no. No té mèrit. Els meus alumnes aprenien a escriure àrab en 2 mesos i mig. Però no té mèrit, perquè són lletres. Són lletres. Te les has d'aprendre i és de veres que tenen una peculiaritat. I és que les lletres àrabs s'escriuen evidentment al revés, ja ho sabeu, d'acord? D'esquerra a dreta, però s'entrellacen entre elles. Llavors van canviant de forma quan s'uneixen, però són lletres. No vos penseu que són una cosa estranya, no, vos les podeu aprendre, esta mateixa vesprà vos les podeu aprendre, perquè no és com el xinès, que són caràcters, són lletres. És l'alifat. I mireu que l'àrab, diguem-ne, ha sigut una llengua tan important que ha creat un alfabet i aquest alfabet l'han usat altres llengües, altres llengües com l'urdu, altres llengües com el persa, modificat un poquet. Vull dir, estem parlant d'una llengua que ha creat un alfabet. La nostra no ha creat un alfabet. Ara veurem que ha creat la geminada, però vull dir, la bona qüestió és que després, llàstima que pensava que tenia una pissarra, si no vos escriuria així alguns exemples. No tenim pissarra per així, no, David? No ho sé, no hi ha pissarra, d'acord, me diuen que no. Doncs, bueno, no hi ha mal que no por bien no venga, vos escric per així. La pantalla és un poc complicat, però mireu, bueno, la panxa, que pago la tinc. En àrab, d'acord, s'escriu al revés, s'escriu així. Això vol dir que totes les lletres que veieu ahí s'entrellacen entre si. Per exemple, si nosaltres tenim la lletra alif, la A, la lletra B, la ba, és difícil escriure al revés. I la lletra ya, d'acord? Això, si s'uneixen, vol dir avi, però que veieu això no vos pareix àrab. Ara, en canvi, si les unisc, d'acord, i faig aixina, això sí que vos pareix àrab. Ahí vol dir pare meu, avi, d'acord? Així és com funciona. Les lletres que veieu ahí són lletres soltes, però després elles se volen molt i s'ajunten, canvien de forma, molt divertit, Però ja vos dic que és fàcil, no és una cosa que si algun dia voleu estudiar àrab dieu, ai no, les lletres horribles. No, és molt fàcil, a més és molt bonic. Mireu, l'àrab ha servit com a font d'inspiració artística. Per què? Perquè sabeu que en l'islam està prohibit reproduir imatges. Doncs sempre s'ha utilitzat la cal·ligrafia, el khat, que es diu en àrab, per a dibuixar. Això és un poema. Això no és un dibuix, Això no és un dibuix. Això és un poema. Un vers és iceberg. Iceberg dibuixat. Per a és escrit, ells no diuen dibuixat. És un art, és una cal·ligrafia que, bueno, ja sabeu, la gent se tatua en aquestes cal·ligrafies i tal. Si voleu alguna cosa, abans de tatuar-vos, per favor, passeu pel Cerval i jo vos dic si el que està passant, perquè jo he vist Animalaes, d'acord? He vist Animalaes. O sigui, no és broma que jo he vist coses com la de traducció no disponible i això ho ha plegat a veure, te ho juro,
Terjema غير موجودة. I te veus ahí, queda preciós, evidentment, però qualsevol persona que sàpiga llegir-lo, dius, has anat al traductor equivocat. Doncs això és Hassan Masudi, que és un dels artistes cal·ligràfics que a mi més m'agraden, i mireu quina cosa més preciosa. És per tindre-ho decorat en casa, Vale, ja coneixem un poquet de la cal·ligrafia, tant de bo vos poguera escriure. Ara anem a entendre com funciona, perquè això, 6.000 anys de divorci lingüístic, no... Mireu, l'àrab és una llengua matemàtica, molt intel·ligent. Com els europeus som així, sempre diem, l'alemany és una llengua molt intel·ligent, molt matemàtica, com ells. Veritat? Doncs l'àrab és més matemàtica. No com ells, però és més matemàtica. D'acord? L'àrab agarra 3 lletres i aquestes 3 lletres tenen un significat. Per exemple, vos he posat 3 lletres. Heu de llegir al revés, La primera és la K, la segona és la Ta i la tercera és la Ba. Aquestes que estan en blavet, ahí posa càtaba, que és l'arrel d'escriure. Doncs en aquestes 3 lletres, els àrabs el que fan és posar-li coses, posar-li complements, com aquestes nines que hi havia antigament de paper que les posaves complements, vos recordeu d'això? És recortable? Doncs és alguna cosa pareguda. Si càtaba, 3 lletres, K-T-B, recordeu això, és ell escrigué en passat, Maktaba és despatx, on s'escriu, s'afitxa una M, on s'escriu. Maktub, si veieu, sempre són les mateixes lletres, Kataba. Maktub, la K, la T i la B, significa el que s'ha escrit, el destí, el que està escrit ja. Així anar tot. El càtib és l'escriptor que escriu. O sigui, a partir de 3 lletres, ells fan totes les derivacions possibles. És una llengua molt intel·ligent. O sigui, aprofita molt bé els recursos. No és una llengua que derive com nosaltres. D'acord? Si és llibre, llibreter. Si és llibre, llibreria. D'acord? També ho fa l'àrab, però en menor mesura. Ells tenen uns esquemes. Este esquema val per altra paraula. Si tu agarres, per exemple, shariba, que són 3 lletres, la S, la R i la B, significa beure. Masrab és el lloc on es beu, cafeteria. Masrub és el que es beu, beguda. Tot és igual. És fàcil d'aprendre, perquè t'inventes paraules quan eres alumne. Dius, li posa soda i posa allò i significarà alguna cosa. D'acord? Té, vora, 8 milions de paraules l'àrab, 8 milions de paraules. No hi ha llengua que tinga més paraules que ells. És impossible saber àrab, tot l'àrab. O sigui, tenen, crec que són 110 graus d'amor i en cadascun una paraula. Si jo t'estime com a amic, però resulta que m'atrau sexualment un dia, però després no, i tal, això és una paraula. Si resulta que m'atraus, però només físicament, però no m'atraus perquè és fava i no tal, una altra paraula. Si resulta que és fava i no m'atraus, una altra paraula. Vull dir, és una llengua molt rica en aquest sentit, d'acord? D'acord. I això és important. Això és importantíssim. És una llengua sagrada. Crec que pot sonar molt bé, però és una llengua sagrada. Nosaltres, com a europeus moderns, ens costa entendre que és una llengua sagrada. Ja no ho entenem. El llatí ho era. D'acord? Una llengua sagrada, per entendre-ho així, és que tot el món que siga musulmà li ha de resar a Alà, a Déu, en àrab. Déu és... no ha anat a l'escola, no ha anat a l'escola oficial d'idiomes, només sap àrab, només entén àrab. Punt. Llavors, així, per exemple, si us se sentirà bé, us he posat l'adhan. L'adhan és la crida a l'oració. Heu estat en algun país àrab alguna vegada? Això que vas pel carrer i en un megàfon dels anys 70 que se senta així com la pitjor que i comencen a dir doncs això és un home, és un xic anglès en Cambridge que no canta el Pare Nostre en anglès, canta en àrab. No es pot cantar en una altra llengua. És el que passava amb els catòlics.
Els cristians també tenien aquesta convenció, no es podia cantar, no es podia fer litúrgia en altra llengua que no fos el llatí. És una llengua sagrada. Això vol dir que tot el que creu en l'islam ha de saber resar en àrab. S'ha d'ensenyar. I així us he posat una infografia dels 99 noms d'Allah. Si a algú li interessa, li la puc passar per correu electrònic perquè és molt bonic. Té noms molt bonics. Sabeu que en àrab, en l'islam, hi ha 99 noms per a Déu. N'hi ha 100 en veritat, però el número 100 està reservat. Quan s'acabi el món i pete tot, llavors Déu dirà i també me diuen aixina. Ja fer-la matar. D'acord? Jo com a cristià no puc criticar-ho perquè els cristians també tenim literatura. La bona qüestió és que això és fonamental, perquè ara anem a comparar-la amb el valencià. D'acord? El valencià té vora 10 milions de parlants. No està mal. No està mal. De 3.000, 4.000 llengües que hi ha al món, som la 88a. No està mal. No som una llengua minoritària. Una llengua minoritzada, sí, però no una llengua minoritària. És una llengua oficial a 3 estats. A Espanya, evidentment, ho sabem. A Itàlia, a l'Alguer, a la ciutat de l'Alguer, de Sardenya, i a Andorra, evidentment. Que hem anat tots a comprar-nos vaqueros. Vull dir, no és oficial a França, encara que sí que es parla al sud de França, ni a la comunitat autònoma d'Aragó. D'acord? Encara que es parla també en la França de Ponent. En el Carxe. Això que us he posat és la còpia original de Vélez Events, del nostre poema més il·lustre. Hi ha algun professor o professora de valencià? Ah, per ahí. Ja li has posat la versió de Vélez Events als teus xiquets? Home, evidentment, vull dir-te. D'acord, el nostre domini lingüístic, les zones on se parla valencià, no és tan gran. No és tan gran. No és mig món, com en l'àrab. És la vora de la Mediterrània que ens ha tocat. D'acord? Bé, ja són diferències. El nostre alfabet el coneixem. Nosaltres hem inventat una lletra, la L geminada. La gent se pensa que el valencià és l'única llengua que té una C trencada, però vosaltres, que sou persones llegides, sabeu que el francès també la té, que moltes altres llengües també la tenen. Però sempre se posa una C trencada per al valencià. Però diguem-ne, la lletra il·lustre és la L geminada, perquè teníem un jaleo. Perquè, claro, bueno, això ja és un altre dia. La bona qüestió és que nosaltres no fem servir l'alfabet àrab. No fem servir, no tenim el territori que té l'àrab. Dius, mare meva, doncs molts punts en comú no ne troben encara. D'acord. I l'Iglésia? Perquè, clar, l'àrab és una llengua sagrada. El valencià és una llengua sagrada per a l'Església Catòlica? No. No. El valencià és la quarta llengua que compta amb la Bíblia. La traducció de la Bíblia valenciana, som la quarta llengua que traduï la Bíblia al valencià. Això què vol dir? Que som un dels pioners en la traducció de la Bíblia. Així i tot se pergueix la traducció. D'acord? Només ens queda l'últim full. Era de Bonifaci Ferrer, Sabeu qui era Bonifaci Ferrer? El germà de Sant Vicent. El senyor sabia de Bíblia. Però s'ha perdut perquè la Inquisició la cremà. Estava prohibit fer traduccions de la Bíblia. Com en àrab. Com en àrab. Els àrabs tenen prohibit traduir l'Alcorà. L'Alcorà es pot interpretar. Tu quan te compres un Alcorà en castellà o en valencià, te posa interpretació al valencià. No te posa traducció, perquè no es pot traduir. En la Bíblia era igual, d'acord? Cosa que és una boba, perquè la Bíblia en llatí és una traducció, perquè sabeu que la Bíblia estava en grec, en hebreu i en arameu. Doncs tenint en compte que només el 2% de les misses es fan en valencià, no, nosaltres no som una llengua sagrada. Ho podríem ser, evidentment, tenim un dels sants més importants de la història, però no és el cas. Llavors la pregunta és, Adrià, després de tot això, què tenen en comú l'àrab i el valencià? No tenen res en comú. Així vos havia posat una cançó
que canta P. Jimeno Botifarra i un cantant àrab que és la mateixa tona però amb la lletra en valencià i en àrab. I és que resulta que a poquet, parlant entre nosaltres, raonant, ens hem adonat que compartim cançons, compartim moltes paraules, ara veurem que moltes de les nostres paraules són d'origen àrab. Què compartim amb els àrabs? Per què Alzira té un nom àrab? Què compartim amb la llengua àrab? Pues la terra. Vull dir-te, el territori valencià és el que compartirem. Els dos visquerem així. Així vivim nosaltres, guanyarem una guerra, etc. Però vull dir-te, nosaltres compartim la terra que xafem. Llavors els dos hem volgut parlar del taronxer, de les sèquies, dels pardalets, de la murta, no del monestir, sinó del paratge, de les muntanyes. Hem volgut parlar del mateix. Això què indica? I ara passem. Que estem plens d'arabismes. Això és el que ens connecta amb l'àrab. La llengua àrab està connectada al valencià perquè ens ha regalat moltes paraules. La primera ja la coneixeu, això no cal que ho diga, Si no coneixeu esta ja, vull dir, Alzira, de l'àrab al-Jazeera, i ja. Teniu el mateix nom que la cadena de televisió, No volia dir-vos res, però és així. No sé qui s'ha copiat de qui, suposa que la cadena de televisió. Però en àrab, Alzira es diu al-Jazeera. I els alumnes àrabs que venien, quan se feien referència a Alzira, no diuen Alzira, diuen al-Jazeera. És una cosa curiosíssima. Com veieu, d'al-Jazeera a Alzira no ha canviat quasi res, ha caigut una lletra. Però no només passa en Alzira. Sabeu com es diu la blanca en àrab? Al-Baidà. No forem molt originals nosaltres, No li canviarem molt el nom. Si la roja és Alhambra, i d'ahí ve Alhambra, la blanca és Al-Baidà. Literalment, copiar de l'àrab. Copiar de l'àrab. Vaig deixar de passejar-me i me vaig a posar així per noms. Alcàsser. Ens acostem un poc més cap així. Literalment, Alcàsser vol dir fortificació o castell. És una còpia. Còpia. No hem canviat una lletra. La Jana. Coneixeu este poble? Sabeu què vol dir en àrab? La gent d'allà crec que no ho sap. El Janna és el paradís. El paradís, el cel. Vull dir-te, allí on se va, te mors i te diu Alà el seu últim nom i tot això. Es diu el paradís. I no vos sona algun altre paradís per així propet? Algun altre poble que vinga de Janna? I si és xicotet del paradís? Com per ahí? Anda no. Està a prop, està per així. El Gemesí no, però comença per Alginet. El Jannat. Alginet vol dir el mateix, paradís. I vosaltres dieu, Alginet és un paradís? Sou roïns! Els d'Alzira sou roïns! Sou roïns! Alginet ve d'Al-Jannat, que vol dir els jardins, els paradisos. Fins i tot té més paradisos que la Jana, Esta és arxiconeguda. Alcala. Els àrabs tenen aquesta lletra que costa de pronunciar, que és la K. El castell. Però aquesta no vos sabreu què vol dir. En àrab, perquè volen complicar-se, ells volen complicar-se, ells no tenen singular i plural. Ells tenen singular, plural i dual. És a dir, si nosaltres tenim xiquet i afegim una S i és xiquets, ells tenen xiquet, xiquets i dos xiquets. Que se diria xiquetant. Alcalatan ve de Alcalatan, els dos castells. Fixeu-vos, és que ho han copiat, no han tingut... Jaume I no se ocurra, vull dir, te podia haver dit Santa Maria la Nova, Alzira, no. Se conservaven tots els noms i no han modificat res. No només això, vos donen estos noms? Faura, Benifaió,
Falló. Són noms propis. Són noms de persona. És com si... Bueno, a veure, com Manuel, així al costat, no ve d'ahir. Ese Manuel no ve d'ahir, però és un nom de persona. És com si... Com li diuen al poble? Ja diu Alfons. Alfons la Nova. Bueno, ho feu el rei este fill de puta, el que està cap avall. Com se diu? Felip, que era la nova colònia de Sant Felipe, no? O així, Xàtiva se deia així. La nova colònia de Sant Felipe, que coent. La bona qüestió és que té collons també per deixar un nom que se diga Mafumet, el poble, vull dir-te. Però hem conservat els noms propis, és que ni això ho hem canviat, però és que això vos sonarà més. Tots els Beni... Sí, els Beni són molt coneguts. Jo soc de Benimaclet, que és el millor Beni. Fill de no sé què, sí, això està molt conegut. Benimaclet, fills de Maclet, vale. I Vinaròs? Ningú diu Vinaròs? Vinaròs és també el mateix. Vinarús, el fill d'Arús, és exactament el mateix. Si és que no han tingut molta originalitat, la veritat. Mireu quantes... Evidentment, la llista posa Benimaclet. Vosaltres vos heu rigut d'Alginet, però jo també tinc el meu, Doncs, com veieu, en els noms de llocs no han canviat res. I al Cira, us he de dir que tampoc. No heu canviat res. Què vol dir això? Alborgí, amb G, vol dir, Alburg és torre. Alboraya, Alborache... Alburgi era el que cuidava la torre, el torrer, el soldat de guàrdia que se quedava ahí a vigilar la torre. No sé, la gent que sap d'història del Cira, si n'hi havia una torre per ahí, però segur que per ahí havia d'haver algo, perquè ahí vivia el torrer, el senyor que cuidava la torre. I literalment s'ha conservat Alburgí. I ahí en àrab vaig posar Alburgí, És exactament igual. Algú viu per ahí? Viu per ahí? Jo crec que en l'última viureu més gent. Això és preciós. Algú me vol dir què vol dir això en àrab? Beni sí, no? Fills de Arrabea, la primavera. Fills de la primavera. Això significa Beni Rabea. Que jo sé que així feu coses... Com ho dieu així? Que ho canvieu d'ordre, no? O esta la dieu bé? Benibarrea. Això no vol dir fills de la primavera ni de res. Això vol dir fills de Satanàs. Benirabea vol dir fills de la primavera. Bene Arrabea. Que al final és un poquet llevar un poquet la tonalitat àrab i ja ho tenim. Algú viu per així, per Benirabea? No, això està al polígon del Real. Heu posat un polígon on els ares dient els fills de la primavera? Diguem així, pues ara. Barralbet. Que diu Barrablet. Va, esta la puc perdonar perquè no és tan poètica. Barralbab. Fora de la porta. Fora de la muralla, fora de la porta, Barralbab, Barralbet, literalment igual, Està canviat un poquet. Tenim que dir Barralbet? Sí, hem de dir-ho bé. Barca vol dir literalment tossalet, un tossalet d'aigua. Res, la mateixa paraula, no ha canviat res. Esta m'ha costat de parir. Si serà, ningú diu una explicació raonable. Hi ha que diu que venen de dos palmeres, ho puc comprar. En àrab, dos arbres, es diu Sajaran. Jo trobo que sí, que vindrà d'ahí. De Sajaran, si serà, és algo que me pareix. També haureu tallat els dos arbres segur ja, però vull dir, si serà també té origen àrab. Tulell, un pàrquing meravellós. Tulul vol dir un pujolet, un tossalet, una elevació de terreny, un alteró. Tenim un alteró per així també.
un alteronet, una elevació, d'acord? L'Almúnia, un paradís, altra vegada, un jardí, un paradís, els horts, literalment vol dir horts, d'acord? I esta m'encanta, i la vaig descobrir per Rubén Pastor. Alquenència, sobretot per un beador com jo, En àrab, església es diu Kanisa. Per tant, el barri dels cristians en època musulmana es deia Al-Kenísia, al voltant de l'església. Per tant, ja sabem que en l'Alzira àrab hi havia una comunitat cristiana. Per tant, en l'Al-Kenísia vivia una comunitat cristiana. I ahir, literalment, vol dir l'església, en àrab. Això no vos ho esperàveu, Això s'inunda, no? Cada vegada que plou. Clar. Per això deixaven els cristians ahir. Què vos penseu? D'acord, per no allargar-me molt, d'acord, he triat 4 paraules d'ús quotidià que també em demostren l'àrab com d'inserit està. Això ho han dit avui en la ràdio, on està David. De baes, ningú frare pega cabotaes, i si les pega, mal pegaes. De baes, de bades, vol dir gratuïtament, veritat? És un adverbi preciós del valencià. Bottle vol dir inútil o, en temps antics, gratuït, també. The bottle és d'origen de baes. Vosaltres us imaginàveu que de baes era una paraula àrab? No té pinta. Doncs està igual. Jo m'ha criat en babalà. Pues a la babalà, que vol dir d'una manera destarifada, d'una manera, diguem-ne, esbotxarrada, vol dir literalment a la porta de Déu. A la porta, a la bab Allah. Què era el que deia la gent quan els captaires demanaven diners i en valencià diuen que Déu te guard, que Déu te guard. Ala. Els àrabs diuen a la bab Allah. És a dir, ja t'apanyaràs. Nosaltres ho copiarem i a banda hem creat un dibuix animat sobre això. Babalà és de Síria. Evidentment, carxofa, taronja, vull dir, té moltíssims aliments del dia a dia també tenen. Harjuf és com es diu carxofa en àrab. Vull dir, és que no hem inventat res. Moltes paraules les hem adoptades directament. Però això, per a la gent que és molt moderna, que diu la xupa, doncs la xupa també és una paraula àrab. La jubba, que era literalment un vestit llarg, que els àrabs se posaven per abrigar-se. Llavors els àrabs se posaven la xupa també, Vull dir que és una cosa damunt de la túnica, no? Era la túnica, no? Doncs, aquestes paraules, zero, zifar, també ve de l'àrab, alcalde, que no ho ha vingut, després ja li diré que fort, Al-Qadi, el xutxe, qui xutxa. En el Regne de València no se deia alcalde, es deia el xuratge de la ciutat. No es deien els alcaldes, això és quan el tio que posa el cap avall el quadre, tot el rotllo, doncs això, canviar la toponímia i alcalde ve del castellà. Sèquia, i amb això acabem, és un arabisme que no ho pareix, veritat? En àrab sèquia es diu saqia, i és que regar en àrab es diu saqqa. Literalment saqia vol dir allò que rega. O sigui que hem agarrat la paraula tal qual. I xarab, i acabem així, ve del verb xarab. Xarab vol dir beguda. El xarab que es fa, es veu. Doncs nosaltres no hem inventat res. L'únic que hem fet és adoptar les paraules. Ara dius, bé, d'acord, al principi pareixia que l'àrab i el valencià no tenien res a veure. Ara, va, sí, escolta, que quasi que parlem moltes coses que les diem igual. Quines coses més compartim? Desgraciadament, coses negatives. Les dos són odiades. El valencià, desgraciadament, com sabeu, pateix persecució encara avui en dia. És més,
la premsa es fa ressò de que cada vegada més persones denuncien que han patit una discriminació per parlar en valencià, i en el món àrab, l'àrab no és la llengua de prestigi. Té collons, eh? Si vosaltres al Marroc voleu estudiar a la universitat, no podeu fer-ho en àrab. Això ho sabíeu? S'ha de fer en francès. Fort això, eh? Fort això. En Tunísia igual. En Algèria igual. Al Iemen no hi ha universitats. No és broma, però, bueno, diguem-ne que els pobres... Però en molts països àrabs no es pot estudiar en àrab. No es pot. Perquè la llengua, diguem-ne, de la medicina és el francès. Fixeu-vos quina cosa, eh? Llavors, el valencià i l'àrab compartim això. Quan moltes vegades li parlem jo parlo amb els meus amics àrabs i me diuen, és que jo vaig al metge i el metge no sap, no m'entén quan li dic que me fa mal això o allò, perquè ho ha après en francès. I dic, doncs a mi el metge me diu que què és això del turmell, del genoll... Ens passa. Jo, mira, doncs va i resulta que patim el mateix? Doncs sí, desgraciadament. El que passa que l'àrab és la cinquena llengua més parlada del món, ojo, vull dir, perquè veieu que els números no ho és tot. Als àrabs també se'ls discrimina. Mireu, he agarrat un cartell d'una ciutat magrebí. Per què ha d'estar en francès? Penseu-ho, els cartells de la ciutat així estan en francès o en anglès? No, ni en València, ni en Madrid, ni en cap puesto. Quan te diu Palau, quan te diu, per exemple, la muntanyeta de Sant Salvador, no t'ho posa en altra llengua que no sigui l'arací. El Marroc, fins i tot el nom de carrers i tot, està en francès. I són un país independent, I tenen un rei i tot el rotllo. Llavors, això és una cosa que compartim. I també compartim l'analfabetisme. Això no vos ho esperàveu, Mireu, un 46% dels valencians consideren que no saben escriure en valencià. És culpa d'ells? No. És culpa de que en l'època no s'ensenyava. I ara tampoc s'ensenya moltes vegades perquè els professors de valencià no tenen recursos o tenen fins i tot un panorama molt complicat en les escoles. Mireu en el món àrab. Que casualitat. El 46% de les dones no saben ni llegir ni escriure en àrab. I el 25%, això són dades de la Lliga Àrab, i el 25% dels homes no saben ni llegir ni escriure. Vull dir, si fem la suma, estem pitjors nosaltres, Evidentment, l'analfabetisme vol dir escriure en la llengua materna, Evidentment, la majoria de la població espanyola està alfabetitzada en castellà. Però fixeu-vos que això ho compartim també. Això ho esperàveu? És un poquet, a mi me ferís un poquet, no? De dir, hosti, tenim pitjors dades que el Marroc o que Líbia quant a saber escriure la nostra llengua. Així i tot, també compartim la història. I amb això ja vos acaba de donar la turra, fem una coseta i ja està. Això és un poema d'Ibn Hafaja, que el teniu per tots els puestos, també. D'acord? I escrivia així sobre el Sira. Algú de vosaltres no podria afirmar això? Veritat que també podríeu dir-ho vosaltres. Home, potser no són poetes, però veritat que podríeu sentir això que diu? Quan parla de per exemple, vagar per les seues valls a contemplar els tossals, doncs evidentment està parlant de tots els tresors naturals que teniu a la Casella, a la Murta, a la Barca d'Aigües Vives, a la Horta. Això què vol dir? Això és un escrit original, Això al costat és com escrivia Ibn Hafaja, perquè vos figureu. Mira, el senyor tenia una cal·ligrafia de categoria, Per tant, si a mi em pregunteu què tenen en comú el valencià i l'àrab i l'àrab, us dic, tenen moltes coses diferents, ja ho han vist, no tenen el mateix alfabet, no són de la mateixa família lingüística, però tenen en comú moltes paraules, el lloc on han viscut, els dos han parlat de la mateixa terra i la història.
La història ens connecta. Ara ens torna a connectar. Els àrabs han tornat a les poblacions valencianes. Però feia molt de temps que això no passava. Però és que la història ens connecta, I, diguem-ne, per a tancar un poquet això i veure que els nostres pobles se poden entendre prou bé, sabeu que molts poetes àrabs estan perseguits, estan censurats. Per què? Perquè no poden expressar lliurement el que pensen. A nosaltres ens passa el mateix perquè la Generalitat Valenciana no ha volgut celebrar l'any Estellers. Però jo vos he dut un poema d'Estellers que està en valencià i en àrab. Així que el llegireu, i vosaltres en valencià, i jo vos el llegiré en àrab. I així el podreu sentir, d'acord? Si voleu anar repartint. No sé si m'ha quedat curt, és que pensava que venia molta menys gent, la veritat. Bueno, és així uns quants. I per així. Coneixeu este poema? Jo crec que sí, vos sonarà, no? M'he estimat molt la vida. Jo crec que per una cara l'enteneu i per l'altra... Ui? No, te dije, Icha que no entiende. Icha, pues, no, i esta sí. Però, ui, per què se t'ha imprès sols d'una cara? I tu tampoc? No, però això és que jo he agarrat el text àrab soles. Mira, tens una còpia sana. D'acord, ho llegiré d'ací perquè està molt més gran, la veritat. Estellers és un poeta universal i, per tant, es pot traduir a totes les llengües. Llavors, he agarrat una traducció, millor dit, d'este poema, d'acord, d'Estellers, que es diu M'ha estimat molt la vida. En àrab seria així, ho lleig poquet a poquet, d'acord? Ahbabtu al-hayā kathiran. M'ha agradat, m'he estimat molt la vida. Laysa iktimalan shay'an kulliha. بل دعنا نقول مثل ما أحب الطاولة طاولة. الآن قليل من هذه الصلصة أو وذلك الفجل أو ذلك ثم الطري. ماذا تقولون عن سمك نزالي حدا؟ Què dius d'aquest peix, d'aquest lluç? كم هي مثيرا للدهشة. Com és d'impressionant el fet d'una cirera, no? حقيقة حب الكراج. أحب الحياة هكذا. أحب استمع m'agrada així la vida, no? أحب الحياة هكذا. قطرة الماء هذه un got d'aigua. شابة تمرر في الشارع. una chica que passeja pel carrer. هذا اللون الأخضر. تلك البطالة. ese pétal. ضاد. زوجان يسكم يد بعضهما وينظران العيان العيون في العيون وكل شيء بنسبة الصغير ودائما بحروف صغيرة. حروف يترس صغيرة chicotet a minúscula, ¿no? مثل هذا العصفور التفاهي com aquell passerell. تلك السرة مثل السين الأول للطفل. L'àrab sona bé per Estellers, també. Doncs jo el que volia, sobretot, i ara obric torn de paraules, és
diguem-ne, fer-vos entendre que som dos mons que fa molts segles que ens separàrem, lingüísticament parlant, però que històricament parlant hem conviscut moltíssim. Llavors, l'àrab no és estrany per a un valencià, perquè moltes vegades el parla, sense voler, sense saber-ho. Sobretot al Sira, que allà on aneu viviu en una... Llevat de la zona de la primavera esta, que ja han quedat que és un polígon, viviu en aquesta història de comunió entre els pobles cristians i els pobles musulmans, entre el poble àrab i el poble valencià. Per tant, amb això ja calla i vos dice, ja m'estellers, vos podeu quedar la còpia evidentment, que la paga l'Ajuntament, i és el torn de les preguntes i paraules, d'acord? Per si voleu preguntar-me alguna cosa. Digues, Rubén. Rubén, digues. Ah, vale. M'escoltes, Adrià? Sí, sí. A veure, el que vaig a dir és important. Tens clar ja quan vas a fer la segona part? La segona part, home, vull dir, hi ha milers de paraules que venen de l'àrab, però no volia avorrir-vos, ja ha sigut prou denset, perquè clar, entre lingüística i tot això, però jo encantat, quan me convideu. Molt bé, ahí te Alguna pregunta, curiositat? Endavant. Gràcies, David. N'hi ha una part dins dels àrabs, però bueno, l'àrab és la religió, els musulmans o magrebins seria la zona, i en aquest cas jo vinc a referir-me als berebers, als amàzics. Clar, n'hi ha molta presència amàzica en tot el País Valencià i en veritat és una llengua diferent a l'àrab, totalment. El tamàzic i realment, clar, no sé si en això es pots dir quatre coses també per entendre un poquet. Sí. Vale, gràcies. Molta gent de la que trobareu de procedència d'Algèria o del Marroc no són àrabs, ni ho seran mai. No tenen res a veure. Els amazigh, mal dits berbers, per què li diem berbers? Els grecs, quan sentien algú que no parlava la llengua, sentien un bla bla bla, bar. Els bàrbars. Els àrabs, quan sentien els berbers, sentien ber. Doncs és diguem-ne, pejoratiu. Els amazigh són un poble anterior als àrabs. Són el poble que residia en aquestes muntanyes del Rif, abans que vingueren els àrabs, d'acord? En el que ells coneixen com el fatah, l'obertura, d'acord? És una llengua completament diferent, no té res a veure, i el que passa que quasi tots els parlants d'amazigh parlen un àrab perfecte. Ara és oficial al Marroc, si aneu al Marroc i vos trobeu símbols estranys, no és Klingon, és que l'alfabet amazigh veureu que és molt curiós. I és prou cridaner, és prou cridaner, semblen símbols d'estos de Star Trek, però és l'altra llengua del Marroc. Sí. I així va tindre molta presència. Així tingué moltíssima presència, els amazigh tingueren molta importància. El que passa és que els amazigh, en no tindre un país o un estat, passen desapercebuts. Són els oblidats. Són els oblidats, ningú se'n recorda d'ells. Només se mos sona els berbers com una cosa, i els berbers, ja vos he dit que és una paraula despectiva, És igual que dir-li a l'asturià bable. És això, no saber parlar, no? Alguna pregunta? Sí. Xavi? A veure, així en el Sira i altres poblacions tenim molta població que ha vingut a viure del món àrab, argelins, magrebins, etc. I jo he fet alguna visita guiada per el poble a col·legis o instituts, o Pedro també l'ha fet i tal, i quan ens diguem que en Santa Catalina n'hi havia una mesquita, flipen. La gent jove i els pares tampoc no saben que va haver una dominació àrab durant 7 o 8 segles i que tingueren una dominació sobre els cristians i després va ser conquerits per Jaume I, però que si se pot fer algun tipus de campanya per aquesta en les escoles, ja és la Generalitat, perquè en els pobles que n'hi ha població àrab, que saberen que els orígens de la nostra població és àrab. Sí, tota cosa que es faci de memòria... Esta conferència, però al revés. Sí. No, tranquil, que a mi m'ha parlat així, el tinc directament al fetge. Si dic alguna cosa que no li agrada, pam! La qüestió és
un exercici de memòria és necessari. Ja fins i tot no te parle dels àrabs. És que xiquets, o molts amics de la meva edat, quan he entrat així no sé qui estava, he dit, quina puríssima més bonica teniu així fora. És que desgraciadament molta gent de la meva edat no sabia que això era la puríssima. Vull dir, ja no sabem ni la nostra pròpia cultura. Per tant, sí, la tasca de memòria i recuperació de la memòria col·lectiva és ingent. I en el món àrab encara més, perquè hi ha hagut molt de rebuig al passat àrab. Al final som un poble que nasqué en contra o expulsant els àrabs i això encara pesa. Vull dir, la RAE, el Diccionari Normatiu Valenciano, però la RAE ha tingut moltes campanyes de, antigament, no ara, de llevar arabismes. És més, aceite de aceituna no es diu aceite de oliva. Això no és perquè aceituna se diga en tot el territori espanyol, no, sabem que en parts d'Espanya se diu oliva, en parts aceituna, però des de la RAE hi havia un temps en què aceituna sonava inclús ojalà, no sé si a mi encara el rector del meu col·legi me diu ojalà no, que és de ojalateros, i és que ojalà ve de l'àrab inshallah, que vol dir si Déu vol. Llavors, el rector no coneixia que Alà significa Déu en àrab, que són el mateix Déu, que no passa res, Però és que més enllà, olé, que és molt així, molt castizo, olé ve de Welleh, que significa per Déu en àrab. Per Déu, olé, per Déu. Imagineu-vos algú que jo me conec quan s'entere que olé vol dir per Alà, Clar, La bona qüestió és que és importantíssim com a mediterranis recuperar la memòria. No, perquè crec que ens hem descentrat i crec que la Mediterrània ja no és el centre del món. Mediterrània en àrab es diu el Bahr al-Abyad al-Mutawassat, todo eso. Mutawassat vol dir central, compartit, vull dir, el que està enmig d'una cosa i altra. Mediterrani vol dir el mateix, Mediterrani, més de la terra. Però crec que fa molt de temps que en el món nosaltres no estem enmig de res. I llavors part d'això és el que ens passa. Els àrabs tampoc viuen en el millor moment. Però sí, la població d'àrab d'ací, ahir vingué una argeliana. Una argelina al Cerval, perquè he posat un cartell, mala idea. De vols aprendre valencià? I tot el món puja a la segona planta. I me preguntà, i me digué que era d'Argèlia, i començàvem a parlar en àrab. I se posa a plorar. Me diu, ai, és que fa molts anys que no veig a mon pare me parlava aixina. Vull dir, des de la sensibilitat és molt més fàcil atraure qui ve de fora cap a la teva cultura. Saps? És igual que a Mohamed li posaren dins, no sé si ho heu vist, en Notre Dame, no anà cap representant espanyol, però sí que anà Mohamed de VI, el rei de Marroc. I, evidentment, ahir no importa la religió, perquè davant de Notre Dame això és universal. Alguna pregunta més? Jo volia preguntar-te quan has llegit el poema, ha donat la sensació de que taula era la mateixa paraula. Taula. Això, imagina, és un francesisme, un galicisme? Ui, això no portava en fava. O d'on ve això? Això del llatí. De llatí. Vale, jo volia comentar el cas de... Jo soc de Càrcer, i Càrcer és un topònim relacionat amb Alcàsser. És una paraula interessant. És una dada de lo poc que sé de l'àrab, però és perquè és del meu poble. Doncs resulta que... Sols no és del xinet, Resulta que l'àrab clàssic, fins i tot el clàssic, té paraules del llatí. Perquè, clar, quan l'àrab comença a escriure's i a desenvolupar-se, el llatí ja era una llengua de cultura des de feia molts segles. I Alcàsser és una paraula que ve del llatí castrum. O sigui que també seria interessant fer una altra conferència sobre totes les paraules llatines o valencianes o franceses, o sigui, romàniques o llatines, que segurament moltíssimes agrapats té l'àrab i sobretot l'àrab dialectal. Encara tindrà més. Buf! Vull dir, molt interessant i tens tota la raó del món. Vull dir, l'àrab no naix... Vull dir, a mi em sap greu dir-ho, tot gravat i tot, llavors anirà a la presó. Però l'àrab, diguem-ne que quan se fa gran és quan toca la Mediterrània. Ens ha passat a tots, Ens ha passat a tots. Jaume I, em sap greu, perquè, vull dir, però els catalans no sabien escriure. Va plegar així i se li d'or valencià. Vull dir-te, quan més a voreta de la Mediterrània, més a la Mediterrània,
diguem-ne que més ens hem comunicat. Si és que les civilitzacions que prosperen són les civilitzacions multiètniques i sobretot civilitzacions que no tenen, diguem-ne, por de ser un mateix però en diàleg amb l'altre, no? Com Ramon Llull ens demostra tantes vegades. Aquest intent de diàleg amb el diferent. Per tant, sí, és que hi ha molt, i a vegades que no és l'única. Hi ha tantíssimes paraules que han passat, que els àrabs han agarrat del grec, perquè ells sobretot tenien contacte amb el grec, perquè clar, penseu també que tota la nord d'Àfrica era una civilització, diguem-ne, d'origen, la nostra, des de la que quedava en l'Imperi Romà, eren parlants de grec i eren cristians, s'havien convertit. Llavors, quan ells apleguen al nord d'Àfrica, se troben a població cristiana grega. Vull dir-te, per això, tantíssimes paraules del grec han passat a l'àrab, però moltíssimes. Sí, però és el que te dic, perquè la Mediterrània ens obligava. Ens hem matat tota la vida a la Mediterrània, no hem enganyar-nos, això no era una cosa que dius, ai, germà meu, que bonic, anem a banyar-nos a la Malvarrosa. No, però a l'hora d'això, a l'hora de la barbàrie, que els humans estem molt acostumats a això, també hem compartit moltíssimes coses. Vull dir, el poble valencià no seria el que és sense una cosa tan estrangera com la seda, una cosa tan estrangera com la pólvora, una cosa tan estrangera com la taronja i una cosa tan estrangera com l'horta. Per tant, no tenien res autòcton. És que al final, civilització, jo soc dels que pensa que civilització n'hi ha una, que és la humana. Després, cada poble ha sabut expressar aquesta civilització de la seva manera. Però què seríem nosaltres sense romans? O sense els cartaginesos? No sé. El comerç, al final és el comerç. El diners. El polígon, David, tenies una pregunta, no sé si... Bueno, jo volia aprofitar perquè este senyor que ha parlat és el cronista de l'Olleria. Ah, pues. El vam convidar, també vull que vinga un altre dia, el volet des de la fila per a presentar un llibre que va fer sobre festa de moros i cristians i veient l'entrada de l'Olleria, que ell va estar comentant-la, va parlar de termes àrabs com alferes. Clar. I m'agradaria, ja que estem en el món dels moros i cristians, que algunes paraules que ens pogueres comentar. Disculpa, Adrià, però bueno, sí que és veritat que la festa de moros i cristians, i en parlarem un altre dia, arreplega molts arabismes, no? En aquest cas, en el cas d'alferes, ve d'alfaràs, que vol dir el genet, i el genet, en aquest cas, és el que acompanyava al rei, perquè en la batalla el rei tenia una posició molt concreta i la bandera, per això també és l'abanderat, l'alfaràs, havia d'estar al costat. Després el rodella, que és l'escut, que és el xiquet, que fa el rodella, o sigui, n'hi ha moltíssimes més, ¿vale? Però bueno, ens quedem així i un altre dia ho fem. ¿Val? Però sí que és veritat que, clar, en la nostra festa, òbviament, és moros i cristians, doncs arrastrem un vocabulari molt concret d'això, de termes àrabs també, o que provenen de l'àrab. Sí. Gràcies. Perfecte, jo, moros i cristians, és una gran llacuna que tinc, ja me convidareu a la festa, perquè allà a València sabeu que el que fem el 9 d'octubre, bueno, tampoc és una cosa molt... Quan veniu de fora sí que és un goig de veure, però no tenim molta tradició, no? D'allà, però... Són fallers, claro. Que te conviden a desfilar. Ui, no tindria gràcia. No, i tant, sí, a desfilar. Així, Israel va desfilar en guany en companyia de l'alcalde, o sea que l'any que ve a desfilar tu. Vale, pues. Però jo de cristià, Ui, així tots som moros, Quedan a Violant i Llau. La Violant és la que està sola? La Violant és una gran dona, vull dir-te, ella sabrà més que jo. Vull dir-te, sense la Violant no s'hagués rendir València. Era una grandíssima diplomàtica. Ja per primer era un poc bestioleta. I sabia molt de la guerra, però qui anava a València i digué, però xico, no veus que això ja està fet, i negociar la rendició de València fou una Violant. I tot el món se'n recorda de Jaume I i la senyora Ana Violant no té ni una estàtua. Sí, té una estàtua així? Un xagan, no, jo vull una estàtua de marbre per a la senyora Ana Violant i posar flors ahí el 9 d'octubre, que la gent plore.
Res. De blanc com el de Miguel Ángel. Com a mínim, vull dir-te, com a mínim. Jo me la duc per acá a València, me la duc per acá a València, però bueno, puc fer una còpia. Res, un plaer, disculpeu la llanda que vos he pegat, d'acord? I espero que no en somieu amb el soroll dels altaveus d'ací, Gràcies.